cor del planeta us saluda. Benvinguts, senyors. Veig alguna cosa que es mou. Què és? Hem d'intrigar. Què pot ser això? Un moment, mireu, són animals. Una rabosa polar acaba de passar a tota pastilla. Tenia molta pressa. Mireu, una altra, i una altra. I sembla que al fons un ramat de rens passa al galop. I allà, a la llotgeria, veig una morsa. Ala, quin bigó que té! I quins ullals més grans! Un muntó de fòbies al seu costat van capbussant-se a la recerca de peixes. Caram, quina fam tenen i que sorolloses són. Però tots els animals semblen estar preocupats. Saben que alguna cosa no va bé. Un perill amenaça a enfondre la seva casa de gel i de neu. Diuen els humans que aquest mal que aguanta es diu efecte d'hivernacle. I els humans ho saben molt bé, perquè som nosaltres els que ho hem provocat. Espereu un moment, què és allò? Una llarguíssima columna com de vapor ix de la mar gelada i baix alguna cosa allà que es mou. Uau, és enorme! Quina meravella! Són balenes, pomposes balenes imponents solquen l'oceà entre l'aigua i el gel. Elles i les seues cries naden lliure i pacíficament per les aigües gelades del Pol Nord. Quin espectacle tan increïble! Sabeu que són els mamífers més grans del planeta? Veure-les nadar és realment impressionant. I les balenes
Naden i vigilen les seues cries amb inquietud, ja que estan preocupades perquè també presenten que alguna cosa no va bé, alguna cosa amenaça la seva família i el seu ecosistema. Mireu, una cosa peluda i enorme s'acosta allà per la neu. Un moment. És una cosa molt peluda i molt blanca i molt fera, però camina una mica patós com un os, però també majestuós, i és que l'os és com el rei d'aquest regne. Un regne gelat i blanc, net i pur com la neu. Tan simpàtic ens sorprèn. S'està acostant. Crec que vol dir-nos alguna cosa. Inesperadament, un enorme soroll trenca la calma del port, fent que tots els animals fugen espavilats. Però què és aquest soroll tan fort? No, és un iceberg que s'acaba de desprendre violentament de la glacera. I què podem fer per evitar-ho? Es pot fer alguna cosa? Clar que es pot. Lluitem tots junts. Cal combatre l'efecte d'hivernacle per evitar el desglaç del pol, perquè és la casa dels nostres simpàtics i peluts amics, i perquè si el pol nord pateix, el cor del planeta Terra també pateix. Está